aquest any 2019 portem ja 1.300 persones trasplantades. A començaments d'aquest any vam fer un projecte amb Afers Religiosos i l'AOCAT, on hem convidat a més de 50 entitats religioses per conèixer la seva opinió en relació a la donació i el trasplantament d'òrgans i teixits. Hem elaborat una sèrie de documents específics, que són tríptics divulgatius, per donar a conèixer, diguéssim, i apropar el que és la donació en els diferents col·lectius culturals i religiosos de la nostra societat.